Aquesta setmana s'han iniciat les obres d'ampliació de la vorera de la carretera del Pla, una de les principals entrades de Valls. Ara fa un any, aquesta via urbana va passar a ser de titularitat municipal, just després d'una intervenció urbanística que va convertir l'avinguda en un passeig i que va finançar la Generalitat, que llavors tenia la titularitat de la via. Tot i la millora urbanística que va suposar el canvi, aviat es va detectar la necessitat d'ampliar una de les voreres per facilitar la mobilitat dels vianants. Ara, l'Ajuntament dona resposta a aquesta necessitat amb la implementació d'unes obres pressupostades en 131.000 euros. En total, es renovaran 880 metres de vorera i es modernitzarà l'enllumenat. S'instal·laran 48 punts de llums nous.